En casa, a vegades no es poden concentrar bé. És una llàstima que la biblioteca pràcticament no es pot gastar i encara menys per la nit. Benissanó necessita un espai que funcione i al que poder acudir tant per estudiar, treballar o distraure's. Els nostres joves mereixen més. Benissanó mereix un entorn més ben cuidat i més ben dotat per oferir als nostres veïns millors servicis i per a que resulte cridaner i agradable a tots els nostres visitants. Hi ha moltes zones deixades i abandonades. Per tant, és necessari actuar d'extrema urgència. Cal millorar, cuidar i preservar el nostre entorn, el nostre municipi. En l'actualitat, el castell de Benissanó està gestionat per una empresa privada. Aquesta situació ha de canviar. La joia del nostre patrimoni ha de tornar al seu propietari, que és el poble de Benissanó. Al mateix temps, s'ha de prioritzar les inversions per a la seva rehabilitació de conformitat amb el pla director. Benissanó necessita recuperar les seues infraestructures culturals que avui estan infrautilitzades. És precís dur a terme una política on la cultura, l'art i la música torni als carrers i a les infraestructures culturals de Benissanó. Com a membre femení del Benicórrer i esportista aficionada, els esportistes de Benissanó mereixen més. Mereixem unes instal·lacions en bones condicions i noves prestacions per a millorar-les. Fomentar l'esport és fomentar la salut. És hora d'un canvi. Els majors i xiquets d'aquest poble no es mereixem estar més de 6 anys amb les piscines tancades. Per això, una reforma integral i la seva posada en marxa és una gran prioritat pel govern de canvi del Partit Popular. Ens trobem a l'entrada de l'Escoleta Municipal. L'Escoleta Municipal porta 5 cursos en les seues portes tancades, estant en un local provisional que ocupaven l'antic local de les ames de casa. Els nostres xiquets mereixen unes instal·lacions educatives dignes i adequades a les seues necessitats. Per això, una de les màximes prioritats va ser acabar la seva rehabilitació i que l'escoleta pugui obrir les seues portes quant abans millor. Nuestros mayores necesitan que los cuidemos porque ellos tienen mucho que enseñarnos. Si no se honra a los mayores, no hay futuro para los jóvenes. Volem obrir una nova etapa de diàleg i participació ciutadana, desterrant la confrontació i governant per a tots. Per això crearem el Consell Local de Participació Ciutadana. Volem un govern per a tots. Volem que Benissanó millore, perquè Benissanó mereix més. És l'hora del canvi. Benissanó mereix més.